Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. En marxa les ofertes d'espais per albergar el futur Museu de la Setmana Santa de Gandia. Debat al telesafor dels partits sense representació actual a la Corporació Gandiana. L'Ajuntament de Gandia busca el recinte adequat per albergar el futur Museu de la Setmana Santa. Ho fa una vegada que ja ha mobilitzat el remanent de tresoreria amb la partida de 6.000 euros que és la que destinarà per a estos usos. Així que aquelles empreses o particulars que tinguin un espai que complisca requisits establerts pel consistori poden presentar la seva oferta perquè ja s'ha posat en marxa l'expedient. Les característiques del local recull les necessitats de les germandats per a poder albergar la imagineria. L'espai ha de tindre un mínim de planta de 1.000 metres quadrats i una altura mínima de 8 metres. A més, ha de ser accessible per a l'entrada de les imatges i ser pròxim a l'inici de l'itinerari de la processó del Divendres Sant. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'ha mostrat satisfet per iniciar el camí per a dotar a la Setmana Santa d'un recinte on guardar les imatges i un espai que després puga convertir-se en museu. I una vegada han entrat en vigor aquests romanents de tresoreria, aquest anunci ja és possible. Ja estem en el camí de dotar a la Setmana Santa d'un espai definitiu per a els tronos anda i per a la museïsació de la imatgineria. És una de les principals imatgineries d'Espanya en Setmana Santa i creiem que hem de donar aquest vot qualitatiu en matèria de col·lecció expositiva de la Setmana Santa. Des de la Junta Major de Germandais de la Setmana Santa de Gandia, el seu president, Emili Ripoll, ha manifestat que és una alegria immensa aquest pas que ha donat el consistori i espera que pront estiga l'espai triat per a posar-se a treballar en aquest futur museu. A més, ha recordat que la qualitat de les imatges que hi ha a Gandia mereixen aquest lloc perquè guanyen no sols la Setmana Santa, sinó també la ciutat i així poder mostrar tot el patrimoni religiós de les germandats. Alguns jardins de Gandia han sigut batejats aquestes últimes setmanes amb noms de dones il·lustres especialment relacionades amb la ciutat. Es tracta d'una iniciativa que ve des de juny, no d'aquesta legislatura que acaba, sinó de l'anterior, quan es proposava que els noms dels nous carrers de Gandia tingueren nom de dona per a retre el homenatge, especialment si tenien relació amb la ciutat. Durant aquesta legislatura, en comprovar que és complicat que es creen carrers nous, s'ha decidit donar nom a zones verdes de la ciutat que fins ara no tenien cap nomenclatura, una proposta que ha sigut aprovada per unanimitat per la Comissió de Places i Carrers. Aquestes setmanes ja han anat apareixent els cartells, això ja estava aprovat. Jo també vull agrair el consens i la unanimitat perquè la Comissió de Places i Carrers s'ha d'aprovar tot per consens i unanimitat, i així que comencem a tenir presència de noms de dones arrelades a la ciutat de Gandia, des d'una vessant històrica, actual, que han fet moltes coses, i moltes d'elles jo crec que hi ha una part pedagògica darrere, també, que és, si no sé si has vist els cartells, que s'explica fins i tot un poquet qui és eixa dona, però justament tindre eixa referència de la importància que representa. Així que, bueno, estem molt contents per donar eixa presència de noms de dones també a la ciutat de Gandia. No pararé fins que la CB50 siga una realitat. Així de contundent es mostrava la consellera de Política Territorial, Rebeca Torró, en un acte ahir del PSPB en Tavernes. Allí adquiria el compromís d'avançar en la circunvalació de la localitat ballera i anunciava la inversió de 25,6 milions de la Generalitat Valenciana perquè aquesta carretera siga una realitat i s'inicia en la pròxima legislatura. La consellera es va mostrar conscient del gran problema de seguretat i contaminació que suposa que 12.000 vehicles al dia creuen el nucli urbà de Tavernes. Rebeca Torró detallava que ja està el projecte bàsic i ara està a l'espera dels informes d'impacte ambiental i d'integració paisatgística per iniciar la redacció del projecte constructiu. La socialista va estar acompanyada pels candidats del PSPB a les alcaldies dels municipis de la Vall d'Igna. Des de Tavernes, Lara Romero agraïa l'esforç realitzat per la Generalitat per a impulsar aquesta infraestructura que considera necessària per al creixement de la localitat i afegia que es tracta d'una oportunitat que no es pot desaprofitar.
Després del debat protagonitzat pels partits que van obtindre representació en els anteriors comicis locals, avui ha sigut el torn, dins del programa L'Anàlisi, de les forces polítiques de nova creació o que no tenen representació en el consistori gandià. Exceptuant a Vox, que ha declinat la invitació, per motius d'agenda, la resta de formacions han acudit a la cita. Per les càmeres de Telesafor s'ha passat el candidat de Projecte Gandia, Josep Alandete, que en el blog referit a polítiques de gent major ha apuntat idees novedoses. Des de Projecte Gandia ens porta a revisar el Pla General d'Ordenació Urbana per a veure on estan les necessitats també en els diferents barris. En la gestió de la hisenda local, el candidat d'Acció Civil, Alejandro Alcázar, denunciava que els grups polítics estan fent campanya durant aquests dies en lloc d'atendre qüestions relacionades amb la ciutadania. Mucha gente que pulula, pulula, por ahí, por ese edificio que es de todos. Y la gente me lo dice en la calle, señores, ¿estos señores qué hacen? ¿Dónde están? ¿Qué despachos tienen? ¿Cuál es su trabajo? Algunos están en campaña electoral. Ahí está. Iniciativa també molt destacada, la d'Espanya Viva, amb el seu candidat, Paco Ferrando, que assegurava que és necessari aprofitar l'experiència de les persones majors per a formar a treballadors. Lo que sí que nos gustaría es poder facilitar ese oficio de las escuelas-taller con gente mayor con una experiencia profesional de toda la vida, no con el típico técnico que tiene una base muy buena técnicamente, pero posiblemente no haya puesto un ladrillo en su vida. El candidat d'UCIN, Pascal Renault, destacava la seva proposta de targeta per a l'esport, dirigida al col·lectiu juvenil, i també a afavorir la creació d'un beach club. Inversores de la talla de los festivales Zebra y Medusa van a traer una inversión millonaria, un beach club, que es como conocemos lo que existe ya en el puerto de Denia. Millores en les actuals instal·lacions esportives amb una inversió en manteniment d'1 milió a l'any i construcció de noves infraestructures són algunes de les propostes del PSPP-PSOE de Gandia. El candidat a l'alcaldia, José Manuel Prieto, ha anunciat la construcció d'una piscina de 50 metres entre l'Avinguda del Grau i la dels Esports. A més, l'actual zona d'aigües del poliesportiu es destinarà a ampliar les pistes d'atletisme, una zona que serà d'ús dotacional esportiu en la qual també es construirà un aparcament en altura amb un mínim de 400 places. José Manuel Prieto ha destacat que l'important és ampliar instal·lacions, però també millorar les que tenim. ¿Qué construiremos en la nueva zona de ampliación del polideportivo? Una piscina de 50 metros, lo que supone trasladar toda la zona de aguas que hay ahora en el polideportivo y pasarla a una piscina de 50 metros, con una piscina mucho más pequeña para calentamiento, pero con la unificación de las dos zonas de aguas que tenemos ahora mismo dentro de las instalaciones del polideportivo. El candidat socialista a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, i l'exalcaldessa i ministra de Ciència i Innovació, Diana Morant, defensaven el dissabte que el vot útil aquest 28 de maig és votar a Prieto. Ho feien en un acte en la plaça Elíptica, on van recalcar que en aquestes eleccions estan en joc moltes coses. Els socialistes plantejaven als assistents una qüestió i els preguntaven si volen continuar avançant o retrocedint i recordaven que per avançar només hi ha una opció ara a Gandia i eixa és la del PSPB. Prieto demanava el vot per a continuar duent a terme el seu projecte i Morant elogiava el candidat afirmant que si els gandians li donen una oportunitat farà que Gandia vole. Fent que guanyi amb nosaltres cada família, que guanyi amb nosaltres cada projecte familiar, que guanyi amb nosaltres cada empresa, que guanyi amb nosaltres la plaça Elíptica República Argentina i que guanyi en Gandia esta candidatura per a que guanyem junts. Les coses de les que més orgullosa estic, que el meu relleu siga millor que jo. Gandia es mereix a Prieto i Prieto mereix guanyar aquestes eleccions. La candidata a l'alcaldia per la coalició Més Gandia presentava junt al diputat de Compromís, Carles Esteve, les mesures en matèria sanitària que recull el seu programa electoral centrat especialment en la salut mental. En aquest sentit destaca la proposta de crear la figura del psicòleg comunitari en tots els centres cívics per a dinamitzar grups d'empoderament i d'assessorar o orientar sobre els recursos que ofereix l'administració pública i entitats o associacions privades. Alicia Izquierdo ha reivindicat també una vegada més que el centre de salut de Beniopa i el del Grau estiguin oberts 24 hores o la creació d'un hospital de crònics a la nostra ciutat.
Per part seua, el candidat de Compromís a les Corts, Carles Esteve, destacava que aposten per una sanitat pública més preventiva i per això es comprometen a ampliar en 2.000 persones els departaments d'infermeria en l'atenció primària i comunitària. Una de les propostes que portem, que ja és una reclamació històrica, que són els centres 24 hores, en aquest cas, tant del Grau com de Beniopa, que també ara entrava justament en conflicte que anava a passar en el dispensari mèdic del barri, i pensem que són dues zones que per les seues característiques i peculiaritats geogràfiques i de població mereixen tindre aquesta atenció de les 24 hores. En concret, volem incorporar arreu de tot el País Valencià 2.000 professionals de l'infermeria comunitària perquè treballen no sols dins dels centres de salut, sinó també fora, en els barris, però també fent part de la seva jornada vinculada als centres escolars. El candidat a l'alcaldia de Gandia per projecte, Josep Alandete, la número 3 de la llista, Laura Morant, així com el número 2, Joan Francesc Peris, han presentat les seues principals propostes per a la transformació i regeneració urbana de Beniopa. L'apertura del carrer Muntanya i la construcció d'un nou pont que travessa el barranc són les propostes més destacades de Projecte Gandia per a Beniopa. La construcció d'un pont al voltant del carrer Muntanya, un carrer Muntanya que necessita una intervenció especial, una intervenció que garantisca aquesta convivència, aquesta accessibilitat, aquesta sostenibilitat. I jo crec que també nosaltres, com a veïns, hem de procurar aquesta millor convivència. Necessitem, evidentment, intensificar la neteja. Al voltant de Beniopa, o des del cor de Beniopa, hi ha una sèrie de camins rurals o de rutes que caldria treballar-les, millorar-les. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.